Valors. Competència és la capacitat per realitzar una tasca o activitat donant del millor d'un mateix, tenir iniciatives de millora i estar atent als canvis de l'entorn. Cercant constantment l'excel·lència professional. La competència exigeix mantenir els coneixements, les habilitats i les actituds adequades a l'activitat que es desenvolupa. La competència comporta destreses professionals i personals. Conductes a promoure. Possibilitar l'accés equitatiu a les propostes formatives. Educar en valors amb l'objectiu que l'amabilitat, l'assertivitat, la coherència, la cortesia, el diàleg, l'empatia, la integritat, la moderació, la prudència, el respecte, la serenitat, la sinceritat, la solidaritat, la tenacitat, la tolerància, la voluntat d'aprendre i d'altres estiguin presents en tots els actes. Dissenyar plans de formació continuada adequats a les necessitats. Desenvolupar actituds flexibles per adaptar-se a situacions particulars. Donar suport a les iniciatives de millora i de cerca de la qualitat i l'eficiència assistencial.